Hola, encuriosits, a tota persona encuriosida. El que tractarem en aquest capítol és l'art de redactar, és a dir, l'art de crear composicions, expressar-te per escrit. Això que t'has de sentar a taula i pensar que et vinguen les idees, i saber organitzar-les, i saber exposar-les per fer-les atractives a l'interlocutor, en aquest cas al lector o examinador, si és una redacció per a una prova oficial. No puc quedar-me en blanc. Què, qui, quan, on, com, per què... No copiar l'enunciat, separació en paràgrafs equilibrats, 4 o 5 connectors d'ordre, de subordinades, els exemples per a major claredat, no fer massa incisos ni repeticions, un paràgraf per idea principal, argumentació sense digressions ni contradiccions, puntuació que permeta una lectura ràpida comprensiva, tindre cura de la riquesa i precisió lèxiques, i dels marges, i de l'interlineat, i dels sagnats. Dins la conclusió no posar arguments nous ni exemples nous, no arribar al mínim de paraules a qualsevol preu, no pixar fora de text, lletrat llegible... Però també podria ser una contribució amb un article en un diari, en forma de carta al director o senzillament d'un article d'opinió. L'estructura d'aquestes composicions les veurem tot seguit, incloent-hi les errades típiques i els consells. El procés de redactar. 5-piece rule. Proper planning prevents poor performance. Una planificació apropiada prevé un rendiment pobre. I U obertes serien una italianada i una A tancada seria una castellanada. L'estructura més comuna a l'hora de redactar és el text argumentatiu o argumentatiu expositiu, en el qual anem exposant unes quantes dades de manera argumentada, és a dir, expressant-hi l'opinió. Per exemple, la carta del director en un diari no és més que un text argumentatiu, amb un títol i amb un to cortès, educat. És a dir, que no entre en insults, que no entre en guerres dialèctiques. No. Fes l'amor i no pas la guerra. Per tal d'il·lustrar tot l'entramat de com es fa, vegem ara de quines parts consta una redacció de tipus argumentatiu. En un examen tipus junta no demanen explícitament posar un títol a un article d'opinió. Si li posem, podríem captar més l'atenció de lector-lectora o de l'examinador-examinadora. Això sí, hauria de ser molt breu i representatiu del contingut que ve després. Tot seguit vindrà un paràgraf introductori, amb la funció de presentar la informació. Això sí, ha de ser una presentació no anodina, és a dir, no insubstancial. Ha de tindre cos, ha de tindre sentit la introducció. Així, no es tracta d'emmotllar paraules buides de contingut. També cal no encotillar-se, no tancar-se en un format molt rígid, com per exemple podria ser un format model d'una acadèmia, perquè això lleva naturalitat a tot l'entramat i es nota a la primera. El següent pas és la tesi, és a dir, l'opinió, però no té per què ser un paràgraf. Realment, la tesi es pot introduir ja en el paràgraf introducció o en el següent, és a dir, en el segon paràgraf de la redacció en el qual es comença l'argumentació, és a dir, l'exposició d'una idea principal. Jo recomano una idea principal per paràgraf, de 2 a 3 paràgrafs d'argumentació. L'argumentació no és més que la justificació de l'opinió, d'una visió o de més visions. De fet, podríem recórrer a una contraargumentació per donar un enfocament més dinàmic, més de contraposició. I la conclusió té la funció de reforçar la tesi en forma de síntesi, resum, o de proposició, és a dir, de fer una proposta o propostes. El punt volat de la L geminada. On es troba el teclat de l'ordinador? Doncs es troba en les majúscules del número 3. Prems la tecla de les majúscules i el número 3 i ja tens el punt volat de l'L geminada. En un mòbil normalment s'obté prement la L un segon. Els caràcters de la C trencada, el guionet i l'apòstrof estan en primera pantalla en alguns teclats en valencià del mòbil i també estan en els teclats de l'ordinador. Vegem-ho.
La capacitat de síntesi, de resumir, és molt important, almenys per dues raons. Primer, que Si no la dominarem, podríem dispersar massa la informació. I segon, que podríem incórrer en major nombre d'errades per fer tot plegat més llarg del màxim. Compte amb les frases inconexes. Hem de fer una transició gradual entre les frases, entre les idees. Altrament, descol·loquem qui ens està llegint. Una acció d'importància cabdal és revisar totes les redaccions que hagis fet anteriorment i compares la versió original amb la versió corregida. I que això es faci de manera acumulada cada vegada, cada volta que facis una nova redacció. Així, amb lectures lentes i comprensives, s'assimila millor tot el recorregut d'aprenentatge que ho ha fet a l'hora d'aprendre a redactar millor, llevant les faltes d'ortografia progressivament. Però, compte, les faltes d'ortografia gramaticals d'una llengua acaben aprenent-se d'una manera relativament ràpida. Però la qüestió pragmàtica, és a dir, la qüestió de com expresses les idees, la selecció de la informació rellevant, tot això és comú a totes les llengües. No importa que sigui el valencià, el castellà, el francès, l'èuscar, és igual. Hi ha la qüestió gramatical, ortogràfica, lèxica, que és de cada llengua, però després hi ha la qüestió pragmàtica d'estil, com ens expressem, l'ordre de les idees, la coherència, com les connectem, la cohesió. I això és comú a totes les llengües, com estic dient, d'acord? Ja poden saber molt valencià, castellà, etc., que si no controlen la part de com escopim, com amollem la informació, com ens expressem, s'entrarà en un conflicte entre aquestes dues parts i, per tant, de tot plegat, la qual cosa fa necessària que revisem més i més la redacció que hem fet fins que quede decent, presentable. I un pas que no es pot saltar és revisar, sobretot en l'entrenament. En l'examen tenim poc de temps per a revisar, podem fer una revisió final ràpida, però en període d'entrenament és molt important deixar reposar la versió final de la redacció almenys migdia o un dia, perquè si quan acabes la redacció la deixes, te'n vas a passejar, parles amb algú, o balles, o fas esport, et distreus, i després de tot això, que pot haver passat migdia, un dia, tornes a la redacció, veuràs moltes errades que en el moment de la redacció no veies perquè havies de tindre moltes coses en compte. I si la redacció que havies fet té errades, les detectaràs molt millor després d'haver-la deixat reposar, perquè actuaràs com una persona externa, com una persona que està llegint de manera externa, com si no hagués fet la redacció, pràcticament. Això, òbviament, ho pots fer en període d'entrenament. En l'examen, el temps és immediatament una cosa rere l'altra, però si es pot deixar reposar la redacció unes quantes hores, després d'haver-te divertit un poquet, tot quadra millor. Fes-ho, comproveu. Això vol dir que haureu filtrat la vostra pròpia redacció. Un filtre molt desitjable abans de la correcció per un corrector o correctora.